La vaca Connie. El porquet poruc. Feia un dia esplèndid i el sol brillava al cel. Tots els animals del bosc havien sortit a jugar. La família del senglar s'ho passava la mar de bé jugant al prat amb una gran pilota pintada amb rodones. Mireu-me tots, que ara xutaré la pilota tan fort com pugui. Ostres, heu vist que lluny que ha anat a parar? La vaig a buscar. Molt bé, Paddy. Au, ves-la a buscar i a veure si la trobes. Tu no pateixis, pare, ja veuràs com la trobo. La família va esperar que en Paddy tornés amb la pilota. Mentrestant, la pilota va anar rebotant fins al bosc i es va aturar sota un roure carregat de glans. Mira quin munt de glans! Em sembla que faré un mos abans de tornar cap al prat. Llavors, de cop i volta... Ah! Què és això? Un fantasma! És un fantasma enorme! Au, home, que els fantasmes no existeixen. Però en Paddy va tornar corrent cap a casa seva. Mentrestant, en Patch i la Connie passejaven pels camps. Escolta, què et sembla si anem al prat? És on viuen en Paddy i la Pearl. Els podríem anar a veure. I podríem jugar tots amb la pilota de platja que tenen. Ens ho passarem molt bé. Veig que triga molt a trobar la pilota, en Paddy. Sí, la deu haver enviat a la quinta forca. Llavors van veure tornar en Paddy tot moix. Mireu, ja el tenim aquí, però no porta la pilota i no se'l veu gaire content. Què tens, fill? Et veig molt trist. És que he tingut un ensurt molt gros. He vist un fantasma. Però què dius, si els fantasmes no existeixen? Doncs jo he vist una cosa estranya que movia els braços amunt i avall. I si no era un fantasma ja em diràs què era. Per on? On ho has vist? Ho he vist sota un arbre del bosc que és ple de glans boníssims. Tranquil, segurament has vist un animal que ha anat a l'arbre a buscar glans, igual que tu. Podria ser qualsevol animal, però un fantasma segur que no. Doncs jo m'he pensat que era un fantasma i m'he espantat molt. Apa, no t'has d'espantar per no res. Què et sembla si anem a l'arbre i així descobrim què és això que has vist, Això, vés-hi, que així et demostraran que no hi ha cap fantasma. Vinga, home, que hi anirem tots tres junts i ens ho passarem molt bé. Ja ho veuràs. Un ocellet va alçar el vol tot content per contemplar el paisatge. Va passar volant damunt d'en Patch, la Connie i en Paddy que anaven a investigar el misteri. És aquí mateix. Ai, mare, quins nervis que tinc. Ai, senyor, però què t'agafa? Sóc jo, en Filós. Només he baixat a saludar-te. No et volia pas espantar. Perdona, és que com que has aparegut així, de cop i volta he tingut un ensurt. Què és això? Què és això? Torna, home, per què t'escapes d'aquesta manera? Que no em coneixes i sóc el teu amic en tot. En Patch i la Connie estaven amoïnats per en Paddy. Semblava que tot el fes espantar. Finalment, la Connie i els seus amics van arribar al roure carregat de glans. Ja hi som. Ai, mare, aquí és on he vist aquella cosa. A la Connie se li va acudir una manera perquè en Paddy s'acostés a l'arbre sense espantar-se. Mira, hi ha la nostra pilota. Si la vas a buscar hi podrem jugar. Sí, corre, vés-hi, que ens ho passarem molt bé jugant a pilota. Mireu, quants fantasmes! Au, però què dius? No són fantasmes, són papallones que han sortit a volar una estona pel bosc.
raó. No són fantasmes, només són papallones i són molt boniques. Mira aquests aglans, quina bona pinta que fan. Que bons! El fantasma! El fantasma! Correm! Correm! Quina silueta més estranya, va pensar la Connie. Aleshores va mirar cap amunt i quina sorpresa! No era un fantasma, era l'àguila ploma veloç que s'havia posat sobre l'arbre i projectava la seva ombra a terra. Mira, Paddy, el que has vist no era un fantasma, era l'ombra de l'àguila ploma veloç. Quina gràcia. Que bé que he dormit. Mira qui ha vingut, tu, els meus amics en Pats, la Connie i en Paddy. Què hi feu per aquí? La Connie li va explicar a la ploma veloç el que havia passat, que en Paddy havia pres la seva ombra per un fantasma. Em sap greu, de debò, no et volia espantar. És que m'agrada molt venir a dormir dalt d'aquest arbre. I vinc cada tarda. Si voleu, faig caure uns quants aglans perquè us els mengeu. Sí, que bé! Doncs prepareu-vos per entomar-los, que començo. Va, aglans per tothom! Ara ja no tens por, oi que no? No, gens ni mica. I tot gràcies a vosaltres. I aquell vespre la Connie se'n va anar a dormir molt contenta. Havia ajudat en Paddy a veure que no s'ha de tenir por perquè els fantasmes no existeixen. Bona nit, Connie.